a partir de les 12:15, més o menys, i en la Casa de Joves de l'Orxa, tindrà lloc la presentació dels llibres Ferarca i Ferarca 2, a càrrec d'un dels seus autors que tenim al telèfon. Bona nit, Frederic Aparici, molt bona nit. Bona nit, un plaer estar així, en directe amb vosaltres. Bé, el tenim al telèfon perquè, a més de que aquest diumenge vas a presentar un dels vostres llibres, també ens parlaràs un poquet, en un momentet, del que serà el Porrat de Sant Blai, perquè també ens han dit que també formes part de l'equip de l'organització. El Porrat de Sant Blai de Potries, per cert. Sí, en efecte, la qüestió és no parar, però si vols primer parlem del que farem a l'Orxa, que és més proper, i després comentem el Porrat de Potries. Et sembla? Efectivament. Així que conta'ns un poquet, què és Ferarca o Ferarca 2, històries medievals valencianes? Bé, són les dues darreres publicacions del grup Arca, val? Les dues publicacions de divulgació que té el grup Arca. I grup Arca és, perdó? Sí, en efecte. El grup Arca el formem un seguit de tres medievalistes valencians, Vicent Baidal, Fran Esquilache i jo mateix, i ens dediquem a la investigació medieval, però també a la divulgació. Pensem que, com a científics que som, tenim un compromís amb la nostra societat i l'obligació de fer arribar les nostres recerques, i no només les nostres, sinó la recerca sobre la història particularment del període medieval valencià als nostres conciutadans. Llavors, tenim un blog, que és el blog del grup Arca. En realitat, és un espai web on diferenciem entre divulgació i investigació, i en l'apartat de divulgació doncs, la gent podrà trobar el blog on setmanalment publiquem un post referit a la història medieval valenciana. I, com te dic, fruit de l'èxit i del reconeixement a este blog han estat la publicació de primer Ferarca i recentment, el passat any, Ferarca 2. I per què el títol, Ferarca? Què significa? Bé, Ferarca, suposo que la gent més major se'n recordarà. Ferarca era una activitat que sobretot entre els pobles pròxims, entre els quals solia existir certa rivalitat, no? Els joves d'un i altre bàndol, un altre poble, es llançaven pedres. Modernament, jo encara ho he conegut, ho he practicat amb taronges, malgrat el pobre llaurador, com sempre, tots són a cos flac, tots són puces, però la veritat és que nosaltres ho vam prendre com un crit de batalla historiogràfic, com a forma de reivindicació de la nostra generació, d'investigadors, de medievalistes. Llavors, en el llibre, tant en un llibre com l'altre, el que fem és donar xicotetes d'oci d'investigació, xicotetes d'oci d'investigació sobre un tema concret, a partir del qual convidem a la gent a llegir i a assabentar-se. Fugim un poc dels grans tòpics o els tractem de forma novedosa, perquè pensem que la història medieval valenciana va molt més enllà del 9 d'octubre i de Jaume I, encara que en el Ferarca 2 plantegem una ruta, una possible ruta, no per a fer-la en un dia, però sí per a visitar llocs que conformarien una ruta de Jaume I pel País Valencià. I, com te dic, a partir tractant d'anar més enllà d'aquestes grans fites de la història medieval valenciana, doncs parlem, per exemple, del bordell de València, dels vins, i concretament d'un vi que es va estendre per la corona d'Aragó, que és la varietat de Malvasia, que actualment està tractant de recuperar-se en algunes comarques, sobretot en la comarca del Comtat, i parlem també, per exemple, la repoblació després de l'expulsió de la població morisca, i aquests són alguns temes que tractem tant en un llibre com l'altre.
Algú podrà dir, i llavors què de nou aporta Ferarca 2 respecte al primer volum? Doncs la novetat del Ferarca 2 és que vam decidir introduir una sèrie de relats ficticis fonamentats en la nostra recerca individual de cadascú, però que ens servien com a excusa, aquest relat fictici, per a explicar processos històrics dels quals no teníem una clara evidència documental, però, òbviament, estan fonamentats no només en la nostra investigació particular de cadascú, sinó també en el conjunt de la historiografia medieval europea. Bé, després d'aquesta explicació i de que la gent es situï un poc en el moment, no?, del que parles, he vist, clar, cada llibre té les seves particularitats i pel que puc observar són històries concretes de poques fulles entre si i en el que situem un poquet a la gent a l'hora de conèixer la seva història, com per exemple els orígens medievals de l'arròs valencià, dels mals no hi ha cap de bo, només la malvàcia que comentaves, la puteria pública de la València medieval, en fi, per Nadal torrons, la canyamel i el sucre al Regne de València. De totes aquestes històries, de les quals algunes són algunes són producció teua, quina destacaries? Quina t'agradaria més? Que la gent es quedara en aquest sabor per a poder anar aquest diumenge a la presentació? Doncs jo, si haguera de triar, això és complicat, no? Quedar-te em poses en una situació difícil, la veritat. Però certament el que més m'ha comentat la gent en les diverses presentacions que hem fet al llarg de tot el país és precisament un que apareix en el Ferarca, que és dedicat a Twin Peaks, la sèrie Twin Peaks, la famosa sèrie Twin Peaks, de la qual precisament i possiblement enguany es farà una segona part de la sèrie. Doncs bé, jo vaig veure una sèrie de connexions entre la sèrie Twin Peaks, aquella de Qui mató a Laura Palmer, i el mite artúric. Llavors, al llarg d'aquest capítol, el que faig és traçar aquestes semblances i, tot i que no ho establís com un fet clarivident, sinó que simplement planteja la hipòtesi de que, efectivament, el director de Twin Peaks, David Lynch, poguera haver-se influenciat o veure, encara que fora parcialment, doncs, del mite artúric. I la veritat és que per a tota la nostra generació, que vam ser una generació un poc marcats per aquella sèrie, no? Perquè era una sèrie de l'assassinat d'una jove, amb un contingut novedós per aquell moment, doncs la veritat és que sol agradar prou. Molt bé. Nosaltres avui, al programa, començàvem parlant de dones, com altres tantes voltes, i observant un poquet he vist que teniu una de les històries que diu la història de Aixuix, el paper de la dona en l'edat mitjana. Com era la dona de l'edat mitjana? O quin paper feia? Bé, la veritat és que en aquest sentit el paper de la dona estava marcat per la presència d'un referent masculí. I això val tant per a la dona del camp, per a les llauradores, com per a les artesanes, com per a les reines o com per a les princeses. I també en el cas de jueus, musulmans o cristians. Vull dir, és un fet que les homogeneïtza per damunt de les seues particularitats que, per descomptat, Déu-n'hi-do, hi havia entre elles. El cas és que a partir d'aquesta dada particular, que és Aixuix, una dona musulmana del Raval de Gandia, jo el que faig és llançar-me a presentar efectivament l'univers femení des de la perspectiva de la comunitat musulmana. I llavors, clar, com arribem nosaltres a saber d'aquesta dona? Doncs perquè el seu referent masculí, en aquest cas el seu marit, ha estat fet presoner i en l'absència d'aquest referent emergeix la figura femenina. Però emergeix en la mesura en què ha de solucionar la mancança, l'absència de l'home. Quan
l'home reapareix perquè ha estat fet presoner. Ella s'encarrega de trobar els diners, de recaptar els diners entre els parents més pròxims per dir-ho d'alguna forma, per a pagar la fiança de l'home i que isga de la presó. En el moment en què efectivament l'home ix de la presó, Auxius desapareix i torna al seu silenci més absolut. De manera que era un fet anecdòtic que em permetia a mi presentar o donar a conèixer, més enllà de les grans reines i de les grans personatges femenins, quin era l'univers femení en el període medieval. Bé, serà qüestió de guardar-nos, com diuen, l'as en la mànega, no? I tota la gent que vulgui saber més històries, conèixer més la nostra cultura, no? D'on venim, per a saber qui som i on volem anar, podem convidar-los i convidar-les aquest diumenge, com hem dit, a la presentació que faràs a l'Orxa, al Mercat de Canèsia, que tindrà, per cert, remarquem, a les 12:15 en la Casa dels Joves, a l'Orxa, a dintre del Mercat de Canèsia del Mercat de la Terra, que, per cert, tota la informació la podeu trobar en el seu Facebook, Mercat de Canèsia-l'Orxa. També, si ens centrem un poquet en la teva història o comentar un poc les teves publicacions, també eres autor del llibre de història de Beniopa. I sí. Alguna història que contar-nos també, ja que avui anem un poquet d'això, sobre Beniopa? Bé, la veritat és que Beniopa és juntament amb Benipescar, avui en dia formalment és un barri de la ciutat de Gandia, però el ben cert és que manté ben el sentiment del poble, de ser un poble, no? I precisament això és una de les grans diferències amb la resta de pobles que avui integren Gandia. I fruit d'aquest sentiment i per recordar que no celebrar l'anexió a Gandia, precisament en 2015 es va decidir la publicació d'una monografia, de la qual jo vaig ser autor, que recollirà els trets històrics del poble. Llavors, per damunt dels grans cicles històrics, sí que paga la pena recordar que efectivament Beniopa ha sigut un poble que ha hagut sempre de refer-se des del mateix moment en què arriben els cristians en Jaume I i la societat feudal i la població musulmana autòctona ha d'acomodar-se a aquest nou ordre social, refer-se després de l'expulsió, primer refer-se de la guerra de les Germanies, refer-se, com dic, de l'expulsió dels moriscos en 1609, però refer-se també després amb la imposició del decret de nova planta i el pagament de nous impostos, refer-se davant la desaparició del sistema feudal i mirar de trencar amb les obligacions feudals amb el duc de Gandia, però refer-se fins i tot, com dic, a la guerra civil i recentment refer-se en 1965 a aquesta annexió forçada signada pel dictador i tractar de sobreviure col·lectivament quan a nivell jurídic i a nivell polític havien perdut aquesta entitat que des de l'arribada dels musulmans Beniopa havia tingut. Beniopa cau de raboses, totes les xiques són mentiroses. Bueno. Això diuen. Bé, ahir tanquem un poc el tema de Beniopa, que per cert jo he començat a llegir-me el llibre i està prou bé, et tinc que dir. Comença a agradar-me. Ja aniré contant-vos a totes les oients i a tota la gent que esteu a l'altre costat, ja aniré contant-vos cosetes que vaig a descobrint. De Beniopa ens traslladem a Potries, continuem a la Safor, i és que les teves inquietuds no paren, i és que ens han dit, que per cert també ens han dit que aquesta setmana rebrem més notícies, pareix ser que participes en el Porra de Sant Blai de Potries. Bé, la veritat és que jo ahir sí que sóc un mes d'un grup de gent que està ficant tota la carn en la graella i està donant
tot el que té per organitzar un porrat potent, atractiu, no només per als veïns de Potries, sinó també per a tota la gent de la comarca. I, efectivament, jo convido ja la gent que s'acosti al porrat de Potries perquè veurà coses noves, coses ben interessants, no només des del punt de vista històric, que és el que jo col·labore més interès, sinó també des del punt de vista doncs, això, de productes de la terra, de cuina local, d'innovació culinària, i com dic, la veritat és que és una bona oportunitat per a conèixer Potries, els que no el coneguen, i sobretot per això, per a fer comarca i conèixer els productes que fem a la Safor. M'ha dit un pardalet, també perquè l'altre dia ho vaig llegir, per cert, que Potries, el lema d'enguany és Potries, l'aigua, el sucre, els centelles i esborja. Una barreja prou difícil de comprendre baix d'eixe lema, però suposa que es basa un poc en algun moment històric concret. Efectivament, nosaltres el que hem tractat de reflectir enguany és un moment molt precís de la història, no només de Potries, sinó en realitat de tota la comarca, i és aquest període que abasteix entre l'expulsió dels musulmans, dels moriscos, en 1609, i l'assentament en 1611 de cristians vells en diverses localitats de la comarca, com per exemple Beniopa o també Potries. Llavors el que tractem és veure efectivament quins canvis comporta la desaparició d'aquesta societat morisca i l'assentament dels cristians vells, perquè això tingué canvis no només en el vessant lingüístic i cultural i religiós, que també, però també tingué les seues conseqüències econòmiques, no només per al duc de Gandia i comte d'Oliva, sinó per als mateixos veïns de la comarca d'aleshores, per les famílies llauradors que hi havia a la comarca. I per acabar, tingué un efecte total i absolut sobre el paisatge agrari, perquè això és ben conegut, l'expulsió dels moriscos comportà la desaparició a gran escala del conreu de la canyamel a la Safor. Per tant, és un període breu, però que convé analitzar detalladament, i sobretot, una cosa que fem des del grup Arca, i que jo també faig a nivell individual, cal donar-ho a conèixer i que la gent conega efectivament quines foren les conseqüències reals, més enllà de la simple expulsió i el foragitament de la població, quines foren les conseqüències reals per al nostre territori. Bé, ja sabeu que en uns dies heu d'estar atentes i atents als mitjans, perquè ens han dit que començaran a contar-nos cosetes de Potries i el seu porrat dedicat, com ja sabeu, a la canyamel. I pareix que, tal com comenta Frederic, serà un porrat segurament prou diferenciat. Simplement ens queda ja l'últim per tancar, convidar a la gent a que acudisca aquest diumenge a l'Orxa, perquè tens moltes coses que contar, com la gent pot escoltar. Sí, des d'ací convidar a tota la gent a que acudisca a l'Orxa i que acudisca el primer cap de setmana de febrer, que acudisca també a Potries per a conèixer la història més propera i més pròxima a nosaltres. Molt bé, Frederic, ha estat un plaer xerrar un poquet d'història amb tu i saber, sobretot, com he dit abans, saber d'on venim per a saber qui som i on volem anar. Molt bé, un plaer. Molt bona nit. Bona adéu. Nit.